Contra quin equip vaig debutar a Lliga Femenina 1? Hòstia, ho vaig veure contra qui era, tio. Ui, molt llarga. Sí! Oh! Quina era la meva ídola de petita? Sí! Núria, quin és el meu menjar preferit? No ho sé. A veure... Potser dolç o salat? Bueno, és igual. Bé, tio, si que t'agrada no quedaré malament i ja està. Vinga, va. També, eh? Qui és més probable que arribi tard a un entreno? Joder. Valeria, quin és el meu hobby? Puc copiar? No sé què posar, tio. No ho sé, eh? Està, toma pel cul. Això és molt bé. No passa res. La tele. Ja està, no ho sé. Tocar el saxo, home, per favor. Quin és el meu grup de música preferit? Cantant. Oh, tia, tramposa. Ai, no ho sé, Valeria. M'ho invento. Amic, ai! Podria ser, podria ser. Podria ser. Quin emoji faig servir més al WhatsApp? No sé dibuixar. Bueno, va. Que lleig. El meu és ben maco, el meu és ben mono, mira'l. És ben moni. Qui guanyaria en un 1 contra 1? Estoy flipada. Tio, no. Sí. Bueno, ja ho comprovarem. Quan vulguis. Quin va ser el meu primer club de bàsquet? Sí? Bueno, no sé com ho he dit. Quants anys fa que jugo a bàsquet? Espera. Deixa'm-ho pensar a mi també. He de sumar. Vinga, va. Espera. Sí. Ja està, ja veig que estàs fent. Sí, vas bé. Vale, va. Vale, ben rectificat.